Bé, doncs, molt bona tarda a tothom. En primer lloc demanem excuses en nom de l'organització. Se sent bé? Sí? Dic que demanem excuses, perdó, en nom de l'organització perquè verdaderament ha vingut molta gent, tot i que es demanava confirmació, doncs en alguns diaris no ho posava així i per tant agraeixo l'espera, també la paciència i també les persones que a la sala adjacent seguiran aquest diàleg, alguns per streaming i que alguns ho seguiran a peu dret. Els agraïm molt aquesta paciència i també la disponibilitat a escoltar. Ho dic de veritat en nom de l'organització, també dels ponents, que ens preocupava que hi hagués persones al carrer i que no poguessin gaudir d'aquest diàleg que tindrà ara lloc. Em correspon a mi presentar els ponents, situar el sentit d'aquest diàleg i després, naturalment, donar la paraula a l'un i a l'altre perquè verdaderament sigui un diàleg, com hem fet amb el primer i el segon diàleg de Pedralbes, i que aquest verdaderament també tingui aquesta finalitat, aquesta fisiologia. Un diàleg entre els membres de la taula i, òbviament, també entre el públic, que en aquesta ocasió és molt nombrós i que també pot donar peu a un bon i fecund diàleg sobre aquest tema. El tema és un binomi, que és espiritualitat i transformació social, i situo senzillament per què l'hem pensat i per què ens han semblat que aquestes dues persones, conegudes àmpliament per tothom, doncs podien ajudar-nos a reflexionar sobre aquest nexe, sobre aquest binomi. Hi ha autors que consideren que l'espiritualitat, més que ser un factor de transformació social, és més aviat un factor de conservació o fins i tot de regressió. Entenen que l'espiritualitat comporta tancament, aïllament del món, fins i tot fuga de la història i fuga de la realitat. I no obstant això, també n'hi ha molts d'altres que consideren que la vida espiritual, en el sentit més ampli del terme, és sobretot factor de transformació social, de canvi, d'innovació, d'encarnació en la història i de voluntat de canviar les estructures d'aquest món. Hi ha dues formes molt diferents de concebre l'espiritualitat. I d'això es tracta també de parlar, de fins a quin punt això que anomenem espiritualitat és factor de transformació social, o més ben dit és una forma d'aïllar-se del món i de practicar una espècie d'indiferència. En el segle XX ens trobem amb personatges de diferents espiritualitats que han estat exemples de transformació social. Només en cito 3, però la llista podria ser molt exhaustiva i de moltes diverses formes d'espiritualitat, no només occidental, també oriental, no només bíblica, també brahmànica, o taoista o budista. Un exemple paradigmàtic del que estic dient és, per exemple, Mahatma Gandhi. A ningú se li escapa que des de la seva espiritualitat arrelada profundament en l'hinduisme va ser un factor de transformació social decisiu a l'hora d'alliberar la Índia del colonialisme britànic a través de la no violència o també anomenada ahimsa, paraula de molt difícil traducció. Un altre exemple paradigmàtic de vinculació, de nexe entre espiritualitat i transformació social és el cas de Martin Luther King, una altra icona, assassinat també com Gandhi, precisament per un fonamentalista i que arrelat en la seva tradició, en aquest cas evangèlica, és un factor de transformació social d'una situació de racisme als Estats Units del Sur i que a partir d'aquesta inspiració espiritual produeix un canvi que té com a moment culminant aquell famós discurs «He tingut un somni» que ha estat reproduït precisament a propòsit del segon mandat d'Obama. I després hi ha un tercer exemple, que seria un exemple molt més proper geogràficament a nosaltres i també lingüística i culturalment, que és el cas de Pere Casaldàliga. De vegades busquem referents molt llunyans, però no ens podem oblidar d'aquells referents propers que des d'una espiritualitat
nítidament cristiana, s'expressa, es manifesta i es converteix en factor de transformació social en un món en la defensa dels pobles i les cultures indígenes, molt sovint maltractades, menystingudes per terratinents i per poders fàctics múltiples. Bé, poso només a manera d'exemple. N'hi hauria molts més abans del segle XX i probablement també ja en el segle XXI. Presento ara els dos ponents que hem convidat per aquest diàleg. A la meva esquerra, la germana Teresa Forcades, doctora en Teologia i doctora en Medicina, i que jo crec que és un dels exponents més clars de com l'espiritualitat és factor de transformació social i factor de denúncia d'aquelles estructures, d'aquells poders que d'alguna manera denigren la condició humana i denigren allò que en diríem els drets civils de les persones. Autora de diverses obres, una teologia feminista, però jo especialment subratllo, potser una menys coneguda, que és la seva teologia doctoral dedicada ni més ni menys que a la Trinitat, un dels dogmes fonamentals del credo de Nicea, un Déu u i tri. Present, com saben, a tants mitjans de comunicació i una de les veus més escoltades i també, si més no, més suggerents, més innovadores del nostre panorama. A la meva dreta tinc el doctor Arcadi Oliveres, bon amic Arcadi, professor titular d'Economia Aplicada a la Universitat Autònoma de Barcelona, president de Justícia i Pau, un incansable, jo el defineixo com un incansable cercador de causes nobles, en la mesura que està implicat i ha estat implicat en tota mena de defensa de causes nobles i, com aquell qui diu, no només des de l'aula, sinó a peu de carrer, fent costat a grups i associacions molt diverses de la societat civil. Autor de diverses obres i també és un d'aquests activistes incansables que per molts de nosaltres és un referent. Dono la paraula tal com hem pactat, si no recordo malament, primer a l'Arcadi, després a la Teresa i després obrirem el diàleg a tots plegats. Moltes gràcies i benvinguts. Bé, molt bona tarda a totes i a tots. Gràcies, en primer lloc, per convidar-me, en Francesc Torralba, a la presentació i permetre'm ser present al diàleg de Pedralbes i fer-ho conjuntament amb la molt bona amiga Teresa Forcades, amb la qual em penso que és la vegada de la vida que compartim una mateixa taula, encara que ens hem vist molt, però davant d'un mateix públic penso que és el primer cop. Gràcies també a tots vostès. No, per descomptat. Gràcies a tots vostès per la paciència. I l'únic que els vull dir és que, en general, els que em coneixen ja saben que acostumo a fer-ne bastantes de xerrades. Però amb aquesta em sento, no dic incòmode, perquè davant de vostès no puc sentir incòmode, però em sento que és una situació difícil, perquè com puc parlar jo d'espiritualitat davant d'una doble doctora que tinc aquí i davant d'uns experts com vostès? Aleshores el que jo diré seran coses que tots vostès entenen d'estar per casa. Intentaré ser breu a l'exposició perquè després ella pugui realment explicar-los això que sap, una doctora en teologia, que jo en tot cas, si alguna cosa d'economia, i tampoc pas gaire. Bé, es tracta de que aprofitem aquests 20-25 minuts que se'ns han donat i parlem d'aquesta doble vessant de l'espiritualitat i de la transformació social. Jo els voldria dir que la meva espiritualitat, soc molt pobre amb espiritualitats, es limita a l'espiritualitat derivada del cristianisme. Suposo que n'hi ha moltes més, ja ho ha dit el Francesc al fer la presentació, però la meva, soc un desconeixedor del tema, i es basa només en l'experiència cristiana. On l'he mamat, aquesta experiència cristiana, i d'on penso que he après el màxim de coses? Doncs jo diria fonamentalment de 3 llocs. En primer lloc, els escolapis. Jo vaig estudiar els escolapis en una època difícil, concretament des de l'any, em penso que era 51 fins al 59, una cosa així, aquells foscos anys 50, però haig de reconèixer que vaig ser un privilegiat. En els escolapis tenia mestres que encara avui en dia són recordats ferventment, i els hi vull posar 2 noms de referències, que podien haver estat dins d'aquesta llista que en Francesc ens ha dit,
Un es deia Lluís Maria Xirinacs. I, evidentment, amb el Lluís Maria Xirinacs podies aprendre moltes coses. Des del primer dia de classe, que quan ens va reunir a tots com a tutor que era, ens va dir això no és una classe, això és una república, i procedim immediatament a l'elecció del seu president, el qual volia dir que buscaríem el delegat de curs, però, dit en bones paraules, doncs era, sens dubte, un bon ensenyament. Un bon ensenyament completat més endavant per un altre entranyable escolapi, Francesc Botell, no sé si el coneixeu, que és el que em va introduir una mica amb tota la sensibilitat cap als temes del tercer món. Aquesta va ser una primera font. Una segona font la vaig tenir posteriorment en companys i amics de la facultat. I sobretot amb gent que ens assessorava. Jo recordo mossèn Alemany, que algú de vostès deu conèixer, que va ser rector de Sant Ildefons durant molts anys. Recordo un que afortunadament encara és viu, el pare Casimir Martí, un il·lustre historiador, i recordo també l'entranyable i malauradament desaparegut molt jove Alfonso Carlos Comín, que amb aquella espiritualitat que unia marxisme i cristianisme em va enriquir moltíssim. Aquesta va ser una font. I la darrera font, potser si volen més des de la vida diària, ha estat la meva vinculació des de fa gairebé 40 anys amb els caputxins. Els caputxins, els de Sarrià, amb els quals ja havia anat a visitar aquell any 66 amb un acte una mica difícil, doncs els he continuat veient sempre i penso que aquest pau i bé que il·lumina una mica totes les seves expressions són per mi una altra magnífica font d'espiritualitat. Per tant, aquests serien d'entrada els meus referents. I un cop dit això, quines serien les bases d'aquesta espiritualitat que m'han ensenyat tots aquests senyors que acabo de dir i molts més que he oblidat? Bé, en primer lloc, jo diria la dignitat de la persona humana. I, si volem dir-ho d'una altra manera, la llibertat. I aquí sí que voldria posar un petit mèrit, l'única desviació que faré, no sobre el cristianisme, però sí sobre el catolicisme, que la vaig aprendre un estiu, que encara que no existien els Erasmus, el meu pare em va enviar a Ginebra a passar l'estiu, i allà em vaig passar tot l'estiu en anar visitant totes i cadascuna de les confessions protestants que hi havia a Ginebra. I realment em van ensenyar moltes coses, sobretot aquesta llibertat. Estem just al començament del concili i m'ho havien dit moltes vegades. La nostra fe és aquesta. En aquell temps deien que no tenien la religió veritable. I ells m'ho deien, potser no tenim la veritable, però és que creiem. Evidentment, la veritable no hi ha cap, com vostè sap. Però, de totes maneres, ens ho deia. I aquesta llibertat expressada per l'Església, sobretot calvinista, que era la que dominava a Ginebra en aquell moment, Déu-n'hi-do, doncs el que em va arrelar. L'altra part de la dignitat de la persona humana que ens porta a la llibertat és un altre tema que ha sigut una mica motiu de treball a la meva vida, que és el de la justícia social. I aquí sí que penso que estarem tots d'acord. La font bàsica es diu les benaurances. I a partir d'aquí les benaurances expliquen clarament què és el que hem de fer amb el proïsme, com ens hem de comportar, i penso que és una base clara d'espiritualitat de cara a la justícia social. I encara voldria afegir dues bases d'aquesta espiritualitat que a la llarga m'han portat feina, perquè són dos temes que treballem. Un, d'aquí pocs mesos, em penso que serà d'aquí 2 mesos, commemorarem el 50è aniversari de la publicació de l'encíclica Pacem in Terris, per part de l'estimadíssim papa Joan XXIII. Ara comentàvem abans d'entrar, a veure si en les properes ocasions l'Esperit Sant bufa tan bé com va bufar en aquell moment. I ens porta, doncs, un altre Joan XXIII. Bé, la Pacem in Terris és un vademecum de les feines que podem fer en favor de la pau, que està molt ben complementada per una altra encíclica que vostès coneixeran, que va fer el següent papa, en Pau VI, i que es diu Populorum Progressio. Tinc la impressió que aquestes referències de l'Església protestant de cara a la llibertat, la de les benaurances de cara a la justícia social, la Pacem in Terris de cara a la pau i la Populorum Progressio de cara al que en podrien dir el desenvolupament dels pobles, a mi m'han alimentat molt. Vostès diran, està dient vulgaritat. Sí, però són les que m'han servit a mi i penso que val la pena reflectir-les. I aleshores ja, per anar mirant la segona part de la intervenció, perquè no la puc allargar gaire, un cop he partit d'aquesta espiritualitat, cap a quina transformació social penso que haig d'anar. I penso que aquesta transformació social és la que s'hauria de basar amb el testimoni. La millor manera de transformar, la millor manera de donar exemple, és sent testimoni de determinades qüestions. I crec que aquest testimoni l'hauríem d'exercir des de dues bandes, el testimoni individual, el testimoni de la persona, i també el testimoni col·lectiu. Què voldria jo que hi hagués des del testimoni individual? Doncs diverses coses. Ara em diran que estan molt de moda i que potser no cal dir-les.
però diria que potser un primer testimoni, d'acord amb aquest missatge evangèlic, s'ha de basar en aquella paraula que es diu austeritat. En aquest moment l'estem practicant, més aviat per força, però de totes maneres tinc la impressió que l'austeritat, contemplant una mica el futur d'aquest planeta, ha de ser un dels nostres referents bàsics. I també, i això m'ha costat una mica pensar si ho diria o no, però al final vull dir-ho, a part de l'austeritat, la radicalitat. Penso que hem d'anar a buscar l'arrel de les coses i practicar-les fins a les darreres conseqüències. Jo no vaig ser-ho directament, però vaig estar molt agrupat en el que eren en aquells moments els objectors de consciència, aquesta coherència, aquesta radicalitat, aquella voluntat d'anar 3 anys a la presó per no complir amb el servei militar, em sembla una resposta de transformació social excel·lent, gràcies a la qual, com vostès saben, ens hem evitat avui en dia que els joves vagin a la mina. Però encara m'he plantejat altres coses. Avui en dia aquesta objecció de consciència, com vostès saben, encara pot quallar. I els recomano molts de vostès. Es diu objecció fiscal, negar-nos a pagar amb els nostres diners el finançament de la guerra. No sé si ho saben, però a part dels objectius fiscals que hi havia en el segle XIX, en el segle XX hi ha hagut bons testimonis d'objecció fiscal. I la majoria, encara que sembli curiós, es van produir per una arrel d'espiritualitat. Van néixer als Estats Units, concretament durant la guerra del Vietnam, quan 2 germans jesuïtes que es deien Barrigan van dir que no podia continuar sent que els joves nord-americans anessin al Vietnam i després de marxar amb bona salut tornessin dins d'una bossa de plàstic. I va dir, doncs, aquí l'única resposta és no finançar el Pentàgon perquè no enviï els nostres fills cap allà. I aquesta posició radical va aconseguir que en aquell moment 1 milió de nord-americans deixessin de pagar el que als Estats Units se'n diu el military tax i, si llegeixen avui en dia els anuaris de les negociacions sobre la pau al Vietnam, veuran que aquest va ser un dels elements bàsics que va intervenir en aquell moment. La coherència, en aquest cas, de l'objecció fiscal, que després encara que en menor escala s'ha anat reproduint aquí. També crec que hi ha altres elements, i un que el vull deixar sobre la taula per si després volen discutir-ho. Dins d'aquesta radicalitat hi ha una cosa amb la que estic pensant, potser relacionant-ho amb la fe islàmica. Fa anys que m'estic donant voltes si hem d'acceptar, si moralment hem d'acceptar o no, que hi hagin tipus d'interès. Això ja ve, com saben vostès, d'abans, quan es deixava l'acció de la banca en mans dels jueus perquè els cristians no ens volíem embrutar amb la usura que hi havia en aquell moment. Avui en dia la usura és total. I la pregunta que jo em faig és molt senzilla. Si jo poso 100 euros en el banc i a final d'any el tipus d'interès me'n dona 2, perfecte, si l'inflació és del 2%, estic recuperant el meu valor inicial. Però si a final d'any el banc em dona un 5% d'interès i l'inflació és del 2%, quin dret tinc jo a que la societat em doni 3 a mi? És un tema moral que m'estic plantejant des d'una certa radicalitat. Penso que hem d'anar una mica en aquest terreny. Què hem de fer amb els tipus d'interès? Avui en dia, que estem parlant tant de banca ètica, hi ha una banca ètica a Suècia que es diu JAC, que es nega els tipus d'interès. La banca islàmica es nega els tipus d'interès. El cristianisme, fins que va arribar a l'era moderna, es negava els tipus d'interès. Penso que aquesta espiritualitat radical ens hauria de portar una mica cap aquí. Ho poso sobre la taula, sí que és un tema de debat i tampoc tinc les idees 100% clares, però ho vull col·locar. I una mica, dins del mateix sentit financer, i aquest tema sí que l'he tractat bastant sovint darrerament, és molt clar, amb una societat que va tan malament, amb una societat en què les empreses es comporten a esquena dels ciutadans, què hi fem nosaltres tenint un fons de pensions? En el moment en què nosaltres tenim un fons de pensions, som automàticament còmplices de totes aquelles indústries en les que hem invertit. I penso de debò que una radicalitat en aquesta espiritualitat ens hauria de negar que tinguéssim aquests fons de pensions. Sí que estic posant qüestions provocatives, però tinc la impressió que si volem que de debò aquesta espiritualitat qualli, aquests temes els hem de posar sobre la taula. I com que ens deuen quedar 5 minuts, voldria només aportar l'última de les qüestions. Aquest testimoni l'hem de tenir des del punt de vista personal, l'acabo d'explicar, i també des del punt de vista col·lectiu. I aquí sí que és on entraríem amb tots aquells elements bàsics de transformació social. El primer de tots, que les necessitats bàsiques de les persones estiguin cobertes. És escandalós tot el tipus d'informació que ens dona Nacions Unides, que ens parla de gairebé 100.000 persones mortes de fam cada dia. Però quan per altra banda sabem els diners que s'han donat als bancs aquests darrers 4 anys, ens donem compte que se'ls ha donat als bancs l'equivalent a 92 vegades el que l'ONU demana per erradicar la fam en el planeta. Això és completament inacceptable. No podem donar als bancs quin comportament, com vostès saben, és moralment dubtós, doncs 92 vegades més del que estem donant el que faria falta per erradicar la fam. El tema de les necessitats bàsiques a mi em preocupa.
Què més em preocupa? Doncs l'enorme distanciament que cada vegada més trobem entre els més rics i els més pobres del planeta, tant a nivell mundial com a nivell estatal. Aquesta famosa desaparició de la classe mitjana, aquesta situació d'un extrem i un altre, només els hi apuntarem una sola xifra. Quan a la meva organització, que és Justícia i Pau, ens vam començar a preocupar d'aquests temes, que era cap allà als anys 80, que vàrem promoure el 07, vàrem mirar què passava amb les diferències mundials. El 20% més ric de la població mundial, en aquell moment, en termes de renda, ingressava 30 vegades més que el 20% més pobre. En aquest moment, el 20% més ric ingressa 85 vegades més que el 20% més pobre. No podem estar en un món que tingui aquest diferencial. Primer, que mati de gana la gent per salvar els bancs. Segon, que tingui aquestes diferències cada vegada més grans. I tercer, no únicament per nosaltres, sinó que ens faci jugar al futur. Perquè, com vostès saben, el futur perilla. Potser no tant per nosaltres, però sí pels nostres fills i pels nostres nets. Estem clarament destruint el planeta. Ens queda poc petroli, hem contaminat l'aire, hem contaminat l'atmosfera, hem fet la destrucció de la capa d'ozó, hem fet totes les malifetes que hem volgut i encara hi ha ànimes caritatives que ens diuen que ara sortirem de la crisi i recuperarem el creixement. Mirin, l'única opció moral, i perdonin que ho digui amb aquesta radicalitat, és el decreixement físic, evidentment, creixement espiritual, com estem parlant ara, creixement teatral, creixement musical, creixement poètic, el que vulguin. Però el creixement físic s'ha acabat. La nostra espiritualitat ens ha de portar en aquest camí, aquí, evidentment no pas a Nigèria, però aquí ens han de portar cap aquí. I tinc la impressió que aquests grans temes, la gent que mor de fam i que no té cobertes les necessitats bàsiques, el diferencial cada vegada més gran entre els uns i els altres, i finalment, doncs, aquesta situació de futur radicalment difícil és un element amb el que hauríem de pensar. I ja, finalment, i per acabar, aquest tipus de compromís que demano per la societat no ha de ser només econòmic, que és el de què parlava ara, sinó que també entenc que ha de tenir uns nivells polítics considerables. Per una banda, renunciar a la guerra. Això una mica pel meu leitmotiv que ja he explicat al principi, és una situació permanent. Si ara Catalunya hagués de ser mai independent, i no em poso en aquest debat, sens dubte mai hauria de tenir un exèrcit, mai, que quedi clar. Plantegem-nos les coses d'una manera específica i evident. Molt bé, què més hauríem de fer? Per descomptat, intentar millorar, i amb això no m'hi posaré perquè ja entraria en uns camins escabrosos, millorar la qualitat democràtica del país. Aquests dies no cal que comentem, a més sortiríem de tema, però en tot cas aquesta qualitat democràtica s'ha d'anar. I última cosa, i acabo, hem de ser conscients i revisar què ens diuen els mitjans de comunicació. Perquè tinc l'impressió que amb els mitjans de comunicació que tenim ara anirem sempre enganyats. Permetin-me que els expliqui una anècdota. No sé si fa el cas, però em penso que sí. Aquests dies s'està celebrant el judici per un cas que es diu Prestige, que vostès recordaran que es va prohibir fa 10 anys. Molt bé, s'està jutjant un senyor que deu tenir la seva culpa, que era el capità del vaixell. També s'està jutjant el primer maquinista, d'acord? I fins i tot s'està jutjant un jefe de les obres del puerto que hi havia per allà a Galícia. Molt bé. Però mai han jutjat en el veritable responsable d'aquesta catàstrofe, que per mi no era altra cosa que l'amo del petroli. Difícilment hauran vist a cap diari qui era l'amo del petroli del Prestige. L'amo del petroli del Prestige el va posar en unes condicions pèssimes, perquè el va col·locar en un vaixell que no reunia la condició mínima que ha de reunir un vaixell que porta petroli. Les normes internacionals diuen que un vaixell així ha de tenir allò que es diu doble casc. I resulta que el Prestige no tenia doble casc, només tenia un únic casc. Situació, si em permeten una broma, per altra banda inversemblant, perquè, com recordaran, el ministre de Foment de l'època es deia Álvarez Cascos. Però es veu que això no era el més important de tot. Molt bé, resulta que allà hi havia això, en aquell moment, doncs, un vaixell que reunia les condicions. Un vaixell en el que no es va fer les pòlisses d'assegurances corresponents i no s'ha pogut indemnitzar la gent. I, finalment, un vaixell en els que els 24 mariners que hi navegaven, només 2 d'ells tenien experiència en transport de petroli. Els altres 22 acabaven de ser enrolats 15 dies abans. Bé, un senyor que és capaç de flatar un vaixell en aquestes condicions té moltes responsabilitats. No sortir mai sobre la taula. Per què? Perquè, com ens explicava molt bé el diari Le Monde, aquest senyor que va flatar aquest vaixell era una companyia suïssa que es deia Crown Resources, que en el fons, com el mateix diari Le Monde explicava, era la tapadora d'una companyia situada a Rússia que es diu Alfa Group. Quin primer accionista, segons el diari Le Monde, es diu Vladimir Putin. Vostès l'han vist en aquest senyor? No, oi? Doncs així estan les coses. El que voldria jo és demanar que els mitjans de comunicació siguin honestos. I això es pot saber, no és cap secret, ho posa als diaris. El que no ho posen són els grans mitjans. I llavors, un últim acte de compromís davant d'aquesta transformació social, jo diria que hauria de consistir en intentar saber què és el que passa en aquest món.
Saber el que passa en aquest món, avui en dia, gràcies a tota la digitalització, ho podem saber-ho, buscant les fonts pertinents. De la manera que no ho sabrem mai, i això també seria una exigència de transformació social, és estant, com ens deia el diari fa gaire temps, 3 hores, 20 minuts, mirant la televisió diàriament, que és el promís dels ciutadans espanyols. Evidentment, d'aquesta manera no farem res. Per tant, hem de fer una mica més d'esforç, intentar assabentar-nos, i com vostès saben, informació és poder, i poder és poder canviar les coses. Gràcies. Ho deixo aquí. Molt bé, Teresa Forcades, tens la paraula, endavant. Doncs gràcies, i gràcies, Arcadi, per aquesta intervenció teva. Sort que has dit que no estaves gaire còmode. L'Arcadi ha dit que amb això del títol de doctora en teologia, doncs, d'alguna manera estava més qualificada per parlar, però com s'ha vist i com és obvi, parlar d'espiritualitat i transformació social el que demana és sobretot un compromís a darrere, no? I això és el que hem vist en la seva intervenció, i per tant no és qüestió de teoria, tot i que ara jo faré teoria, però no és qüestió de teoria, sinó que és qüestió de portar-ho a la pràctica, com hem vist. Ell ha anomenat, ara al final, que avui o aquests dies hi ha aquest judici del prestigi. Jo voldria començar recordant un altre judici que hi ha hagut aquest dematí, si no s'ha suspès a darrera hora, que crec que és que no, que és el judici de l'Enric Duran, que no s'ha suspès, al final li han fet anar, no? I l'Enric Duran és aquest que alguns han anomenat el Robin Hood català. És a dir, és un noi català que es va dedicar, doncs ara fa uns anys, a demanar 39 entitats financeres diferents, préstecs, i va reunir gairebé $500.000 i els va repartir, o els va invertir, o els va donar en accions socials. I ell això ho va fer amb un notari que realment certificava quina era la seva intenció i que clarament ell no tenia cap intenció de tornar-ho. Doncs bé, ell va estar un temps a la presó, després va sortir, estava pendent de judici, i avui, aquest matí, se celebrava aquest judici, havent estat ell avisat en molt poc temps de la seva celebració. Llavors ell ha demanat que s'anul·lés aquest judici. Perdó? Ah, s'ha suspès. Ah, doncs sort. Ell no hi ha anat, però no s'ha suspès, és diferent. O sigui, ell ho tenia clar que volia fer servir això. Val, això és diferent, no? Perquè ell el que demanava, el seu advocat no li havia fet arribar, i bé, ara m'allargo, però m'interessa posar-ho sobre la taula perquè ell això ho fa des d'una espiritualitat que doncs, no és explícitament cristiana, ni que jo sàpiga no és religiosa, però doncs, la seva manera d'entendre el seu compromís social passa per posar en joc, de fet, la seva integritat, perquè si ell finalment el condemnen, hi ha 17 entitats financeres que demanen per ell, junt amb la Fiscalia de l'Estat, 8 anys de presó. I ell ja va dir en el notari on va fer clara la seva proposta, va dir que en cap cas no acceptaria una entesa, diguéssim, perquè el que volia era que quedés clar que hi havia aquí unes entitats financeres que estafaven a la pràctica, i com també ens ha comentat l'Arcadi, en el poble, i que ell volia visibilitzar això, i per això ho va fer. Per tant, ell, si arriba el pitjor, anirà a la presó, i potser durant un temps llarg. O sigui que, junt amb aquesta llista que tenim de persones que s'inspiren en una concepció d'allò que és més enllà de les necessitats materials, el sentit de la vida i el que li dona força, i el sentit de justícia social, doncs jo crec que és important conèixer aquest cas de l'Enric, i que evidentment ell s'enfiava del suport popular, i això no ho ha pogut organitzar perquè l'han avisat en 3 setmanes quan la llei diu que ha de ser en 3 mesos. I el seu advocat no li ha fet arribar, per tant ella ha considerat que aquest advocat no el podia representar bé i no s'ha presentat. Llavors veurem què passa, però jo volia començar... Està? Ell. O sigui, ara l'han posat en busca i captura, clar, això deu ser el mecanisme de la llei que funciona, si ell no s'ha presentat i estava requerit per llei, suposo que això va. Doncs bé, era per fer-lo present, ja que parlem d'espiritualitat i transformació social, i cadascú sabrà des del seu lloc si pot donar-li un cop de mà o no, però a mi em sembla que és un cas que val la pena que tingui la solidaritat i el suport de tots. Llavors, en la meva intervenció, jo el que havia pensat d'aportar, i després, com que tenim diàleg, això ho podem aprofundir, és que fa un temps vaig fer un estudi que es tractava de reflexionar sobre un tema tan, en principi, poc de moda com són els dogmes marians, i fer-ho perquè sembla que això de Maria i aquesta espiritualitat que, segons la teologia, considerem que és central a dintre de la perspectiva cristiana, doncs és una cosa que queda precisament per justificar espiritualitats conservadores. Quan hem començat, el Francesc ens deia, l'espiritualitat hi ha gent que la considera en conjunt, no només la cristiana, sinó en general, com a factor en el món de regressió.
Hi ha altres persones que consideren factor de propulsió, de transformació. Ell ha posat uns quants exemples, però al costat d'aquests podríem posar molts exemples on realment l'espiritualitat ha servit per frenar. I avui en dia en podem posar molts també. Per tant, en aquesta, diríem, confrontació que jo crec que és pròpia de totes les religions, que en totes les religions i en totes les tradicions espirituals hi ha hagut persones que han invocat aquella tradició per fer avançar la societat en la direcció de la major justícia social, i hi ha hagut persones que ho han invocat precisament per frenar. Per tant, aquest fet ens fa que jo ara vulgui aportar aquesta reflexió que, com els diré, ho aplicaré a la transformació social que crec que necessitem en aquest moment actual, però a partir, com els deia, d'un tema que en principi sembla en el nostre entorn vinculat exclusivament o quasi exclusivament a la part més conservadora, que és la mariologia, on diu, ui, Maria, i encara de Maria se'n pot parlar de moltes maneres i se'n pot parlar com la Maria dels Evangelis, la Maria de la teologia de l'alliberament, la Maria del himne del Magnificat, d'aquest càntic extraordinari que diu que els de dalt baixaran, els de baix pujaran i que això serà la realització del regne de Déu, però allò que en diem els dogmes marians sembla realment que siguin irrecuperables. No sé si m'explico. Doncs bé, jo quan vaig fer aquest estudi dels dogmes marians vaig realment, i això és una cosa que tinc publicada i si a algú li interessa més la part teològica ho trobarà fàcil, però el que em vaig adonar és que aquestes 4 afirmacions que l'Església ha fet sobre la figura de Maria són 4 afirmacions que ens col·loquen o que ens apunten, que ens parlen d'una espiritualitat que està a l'alçada dels reptes del segle XXI. I ara el que he volgut fer és dir, a veure, aquesta espiritualitat a l'alçada dels reptes del segle XXI ens il·lumina aquest procés de transformació social per al qual, ja ho dic d'entrada, jo m'interessa que la pròpia espiritualitat i aquella que comparteixi sigui una espiritualitat de transformació social. Soc conscient que en la meva tradició, en el passat i avui, hi ha persones que invocaran els mateixos referents que jo invoco precisament per frenar la transformació social. També m'interessa fer-ho per tirar-los endavant i crec que amb això faig honor al que considero més autèntic de la meva tradició. Doncs bé, per començar, amb aquests 4 dogmes ho faré així molt ràpid, però el primer que s'ha definit al llarg de la història és un que en diem de la Theotokos, o sigui, l'espiritualitat cristiana ha donat en aquesta persona, que és Maria de Natzaret, un nom que és el de Mare de Déu. I això és fonamental per entendre què? Per entendre que estem parlant d'una espiritualitat en la qual passa una cosa que és inaudita i que considero que és la més fonamental del cristianisme, i és que s'atreveixi a parlar d'això que en diem Déu, que cadascú utilitzarà el seu nom, però aquelles tradicions que n'hi posen acostumen a posar-hi el que traduïm amb el nom de Déu, doncs aquesta espiritualitat cristiana ens diu que Déu no és només aquell que dona a les persones, al món, a la vida, que Déu, per qui té noció de Déu, és el pol donador de l'existència. Això sembla una obvietat, perquè no tothom, com deia, té noció de que existeixi això que en diem Déu, però qui té noció dirà que Déu és el creador, o el propulsor, o el qui comença la vida, el qui la garanteix, el qui li dona suport, el qui l'espera, el qui l'anima, el pol donador de Déu. En totes les espiritualitats que parlen de Déu és una obvietat i és allò que normalment el caracteritza. Quina és la novetat radical i fonamental per la transformació social? La novetat radical del cristianisme és considerar que en Déu, a més, sense negar el pol donador, que l'afirma amb tota la seva força, i saben que la teologia clàssica parla de Déu com a pare, avui en dia ens agrada i evidentment és important dir-li també mare, però tant pare com mare serien expressió d'aquest pol donador. Però al costat d'aquest, que no minimitza, sinó que afirma amb tota la seva radicalitat, n'hi col·loca un altre, que és el pol receptor. I el pol receptor de Déu, això ja no és una obvietat, perquè al llarg de la història de les espiritualitats hi ha hagut, com dic, aquesta noció, aquesta manera diferent de percebre allò que dona sentit a la vida. Però aquesta conjuminació, i ara estic anant a parar en teologia, en el tema de la Trinitat, que com ja han exposat a l'inici, no només és tema d'estudi per mi, però és un tema que em fascina, i em fascina precisament per això. Perquè com podem posar junts aquest pol donador, que també en podem dir de transcendència, i un pol receptor, que diguem que Déu, en la seva relació amb el món i per tant amb cadascuna i cadascun de nosaltres, no només és aquell qui dona, que ho és, em dona la vida, em dona el sentit, em dona el marc, em dona el referent,
Però no és només això. Si només diguéssim això, aquí no tenim el Déu cristià, no tenim el Déu trinitari. He d'entendre, no només teòricament, sinó a la praxi de la meva vida individual, de la meva vida de pregària, de la meva vida col·lectiva, he d'entendre i de viure que Déu, respecte de mi, té també un pol receptor. Això ens aboca immediatament al sentit de la corresponsabilitat, que de vegades en teologia es diu la cocreació. I aquesta cocreació és precisament el que es posa en marxa quan en el segle V es discuteix aquest dogma i hi ha teòlegs de l'època que diuen que a Maria se li ha de dir Christotokos, no? La mare, la paridora, perquè tokos, saben la paraula tocologia, no? Com de parir, doncs la que pareix el Crist. I, en canvi, com també saben molts de vostès, la fórmula que es troba finalment i s'aprova i es beneeix és Theotokos, o sigui, la que pareix a Déu. Es tracta de parir a Déu en el món. El Déu cristià és un Déu que si no el parim en el món no existeix. Això és la radicalitat d'aquesta noció de Theotokos. I per poder parir no es pot, diríem, simplement fer una mena de gest automàtic o mecànic, sinó que per poder parir, com saben totes les mares que hi hagi aquí, primer s'ha de gestar. Per tant, aquesta realitat de Déu no només no és una realitat que pugui aparèixer en el món, aquesta espiritualitat, de forma, diríem, independent de la voluntat humana, sinó que necessita la voluntat humana per existir i necessita una voluntat humana que s'hagi deixat transformar per aquesta relació de reciprocitat amb el pol últim de la vida, diguem-li Déu, diguem-li com vulgueu. Jo crec que això ha fet que al llarg de la història el diàleg entre el cristianisme i les diferents versions de l'ateisme, sobretot en l'època moderna, hagi estat sempre per mi un diàleg fecund i interessant també de seguida estudiant la història. Per què? Perquè la crítica bàsica de l'ateisme i després de tots els mestres de la sospita és dir que ja està bé d'aquests tutelatges, no? D'aquest paternalisme, d'aquest enfocar la pròpia vida i la pròpia realitat com sempre amb el recurs que hi ha un pare pedaç que després ho arreglarà tot. Sembla que tot anirà malament, però després, no? El qui és espiritual sap que hi ha aquest poder benevolent que després ho arregla tot. Doncs la meva proposta i la meva vivència del cristianisme és dir que el cristianisme és radical en aquest punt i que per tant es pot entendre millor amb segons quines espiritualitats ateistes, i ho dic així perquè la d'Enric Duran em penso que és una espiritualitat ateista, no hi he parlat, ens coneixem però no hi he parlat d'això amb ell, o sigui que no ho sé, Però si ho fos, jo crec que ens entenem millor des del cristianisme amb aquesta espiritualitat ateista que no amb segons quines espiritualitats paternalistes que imaginen que Déu va en un últim moment i posa com un toc màgic. No? Aquesta paraula que jo observo amb preocupació que creix el seu ús avui en dia, no? Màgic. No? Passaran moments màgics, ja m'agrada, ja entenc també l'atracció que pugui tenir, però se'm posa una mica els pèls de punta amb lo de màgic perquè de vegades apel·la a aquest sentit com si necessitéssim tenir un marc que ens protegeixi. I jo crec que aquí el cristianisme és nu, i evidentment tenim l'exemple de Crist a la creu, com que més nu que això és impossible, i és un exemple que ens apel·la directament en aquesta responsabilitat personal. I ens apel·la aquesta responsabilitat i ens dibuixa un món i un context per a la transformació social que té dues característiques bàsiques. I la primera és la seva obertura, no és un pla predeterminat. L'espiritualitat de la que parlo i la que em sosté no és una espiritualitat on Déu ja ho té tot claríssim, ja sap tot el que ha de passar i tot com ha de passar. I ara simplement està intentant fer-nos fer la seva voluntat. Doncs jo penso que això és una mica més complex i que aquesta noció de Theotokos ens il·lumina això, perquè com dic no es pot simplement fer de canal de Déu, que és una altra expressió molt bonica que hem fet servir en l'espiritualitat, ser canal de misericòrdia, per exemple, però aquesta és deficient en aquest aspecte que és el que més m'interessa a mi remarcar ara. Ser canal de misericòrdia, tu dius molt bé, jo m'obro i per mi passa, el que sigui que hagi de passar, no? Un canal simplement fa de transmissor. No, és una mica més complex que això. La noció de Theotokos i una noció que des del mateix cristianisme està ampliada per tots nosaltres, perquè podria citar la teòloga Maria d'Àgreda, que és del segle XVII, que és la que ho explica millor, però d'altres veus autoritzades en teologia ens confirmen això. No es tracta de ser canal de misericòrdia, és diferent dir que tu has de gestar aquesta proposta de Déu, t'has de deixar transformar per ella i si el part biològic o la gestació biològica dura 9 mesos, doncs la gestació teològica potser dura 9 anys, no sé el que duri per cada persona, però el que està clar és que tu no pots ser subjecte de la transformació social, i aquí és on anava, subjecte de la transformació social no ho és Déu.
En solitari, subjecte de la transformació social, ho som en tant quan dialoguem amb Déu en esperit de reciprocitat. Això, si de cas, després ho ampliem perquè si no, no tindré temps. I això de l'obertura també em fa recordar una frase que li vaig sentir dir al president de Venezuela, Hugo Chávez, i que em va agradar molt. Ell citava Fidel Castro i deia: ens vam veure amb Fidel i em va dir el que em penso que ha de guiar o m'ha d'inspirar en aquesta transformació social que us proposo que fem aquí a Venezuela. I la frase era que Fidel Castro havia dit: l'error principal que hem tingut a Cuba és que ens pensàvem que sabíem què era el socialisme, que ens pensàvem que sabíem a on havíem d'anar, que ens pensàvem que sabíem, que ja teníem, diguéssim, el llibret fet i per tant es tractava d'aplicar-lo. I no, això que hem de fer ho hem de construir entre tots. I per tant aquesta obertura és aquesta mateixa que Déu té, aquesta radicalitat de la construcció social, no com a quelcom que simplement manté un paradigma establert per Déu al paradís o en algun lloc, no que simplement repeteix una fórmula ja feta, sinó que és capaç de ser co-creadora. La creació del món està inacabada des del punt de vista cristià. Va començar, i el Gènesi ens l'explica, però no està acabada perquè, i ara també seria molt llarg aquest punt, però quan diu que es faci la llum, aquest és el punt que Maria d'Àgreda considera que que es faci la llum es completa en Maria de Natzaret quan ella diu que es faci en mi segons la teva paraula. I quina és aquesta paraula? Es pregunta aquesta teòloga del segle XVII. És la primera paraula que pronuncia Déu a la Sagrada Escriptura, que és que es faci la llum. Per tant, la llum, i la llum quina és? No és la llum del sol, perquè aquesta surt al quart dia de la creació. És la llum que en diem la intel·ligibilitat de la història, la intel·ligibilitat del món. És a dir, que el món pren sentit si tu li dones sentit. Això dit en paraules senzilles, però és que és una realitat això. I des del cristianisme diem, i tu li pots donar sentit perquè Déu t'està demanant cada dia i a cada moment: et vols quedar embarassada de mi i embarassat de mi? Això no només és per les dones. Si tu davant d'aquesta proposta inaudita de Déu prens per model la Mare de Déu i dius: no sé pas com anirà això, que és el que ella diu, no? L'Evangeli no diu pas: sí, ho veig claríssim. Diu: jo diria que això no pot ser, però aquí em tens. Doncs aquesta disponibilitat per allò que encara no és, per allò que és inaudit, aquesta novetat, aquest nòvum. Hi ha espiritualitats que ens parlen del cicle, que ens parlen de la repetició. No és aquesta de la que estic parlant ara. És una espiritualitat que admet que a la vida poden haver coses noves, que abans no hi eren, i que aquestes coses noves sempre passaran per córrer un risc. I aquest risc és el que Déu et demana quan et diu: tu et vols quedar embarassada de mi? I per tant donar a llum la llum, seria l'expressió per expressar això. Això és el primer punt, aquesta obertura, per tant, i aquesta corresponsabilitat i al mateix temps aquest sentit de la revolució social o de la transformació social com a contínua, continuada. I es veu, no?, amb tota aquesta espiritualitat o aquesta interpretació que estic donant, i es veu que no es tracta de dir farem la revolució i ja està, sí, ja està, i després l'haurem de tornar a fer. És a dir, quina és aquesta noció de transformació social que té un punt d'acabada? No, aquí hi pot haver en el nostre país en aquest moment, i jo estic parlant tenint molt present la nostra situació concreta. En el nostre país en aquest moment crec que és un moment d'un canvi social fort, però no m'imagino aquest moment com un aconseguir un quelcom que després haurem de mantenir, sinó com un entrar en dinàmica revolucionària o com un entrar en dinàmica de transformació, com un canviar el xip de què significa per mi viure responsablement, viure espiritualment. Jo crec que representa el mateix que, ara us posaré l'exemple petitet, si jo visc en un monestir, doncs no es tracta de dir, ui, ara hem de votar l'abadessa, ja està votada i ara cadascú ha fet la seva feina. No, hem de votar l'abadessa i després hem de vigilar a veure què fa l'abadessa, i després hem de parlar amb l'abadessa i després hem de donar-li suport i després hem de fer assemblees i després... Però això no ha viscut com una, diríem, condemna, no? Quin horror, sinó viscut com aquesta necessitat de, això que avui en dia se'n diu democràcia participativa, que ens hem desacostumat a fer-ho, però de fet ha de ser un plaer, ha de ser quelcom que formi part de la nostra vida i que de vegades, en comunitats petites, un ho pot haver experimentat i ho viu com a positiu. Això seria el primer punt, amb aquest dogma de la Theotokos, tot i que estic anant molt ràpid. El segon és el de la virginitat. I em diu, ja això de la virginitat, el dogma aquest marià, què ens pot aportar aquí? Doncs també ho faig una mica ràpid, però bàsicament aquest dogma de la virginitat era per dir que aquesta tasca fonamental de la vida, que és donar a llum la llum, això té una component que és personal i irreductible. No és en parella,
i d'aquí venia tota la discussió de la virginitat de Maria, i no és només en grup, evidentment que és col·lectiu, però hi ha un moment en aquesta transformació social que aquest subjecte històric revolucionari o de transformació, que és aquest subjecte que se sent corresponsable, que no ho té tot clar, que sap que ha de córrer un risc i que el vol córrer en plena responsabilitat, aquest subjecte que s'articula amb els altres no pot substituir-se mai al moment de personal irreductible. I això, dit amb unes altres paraules, vol dir creure seriosament la democràcia radical. Jo no accepto una transformació social en períodes de dictadura, del proletariat o de qui sigui, que això ha passat a la història. Hi ha hagut projectes de transformació social i avui en dia també n'hi ha on es considera que el poble és immadur i per tant s'ha de tutelar. I s'ha de tutelar amb un grup d'avantguarda o s'ha de tutelar amb un grup d'il·luminatis o s'ha de tutelar amb qui sigui, però algú ha de tutelar primer perquè després les persones puguem accedir a aquesta ciutadania plena. Doncs bé, jo crec que aquesta no és un plantejament de transformació social compatible amb l'espiritualitat que estic com desgranant, sinó que aquesta respecte profund i total, aquesta llibertat a la qual també he fet referència a l'Arcadi, aquesta llibertat personal portada al seu extrem entenent que l'eslògan més fàcil, aquest d'una persona un vot, però amb això no anem enlloc. Això és fonamental que sigui així i de vegades quan parlo d'això dic que això per mi no és una innovació de les democràcies o dels sistemes polítics del segle XX o a partir de la modernitat, sinó que la regla de Sant Benet ja ho diu això, que és del segle VI. No? Diu que quan es reuneixin els germans a Consell, que cadascú digui el què i que es voti. Per tant, en aquest sentit, aquest respecte per la persona i pel seu procés passa per aquesta democràcia radical i per posar sempre aquesta inviolabilitat de la persona al centre de qualsevol projecte polític, no només al final, no, això és la novetat, diríem, respecte a altres projectes polítics històrics, no només al final, que qualsevol utopia social al final dirà que vol que tothom, però per arribar-hi és capaç de trepitjar-ho, això. Doncs jo crec que ja s'han acabat els moments de trepitjar-ho i que això no es pot trepitjar. I si cal anirem més a poc, però no podem trepitjar aquesta inviolabilitat de la llibertat personal. No podem fer de les persones peces en un puzzle que construeix una meravella pels de després, sinó que ha de ser, m'he explicat en aquest punt? Passo al tercer. El tercer, i estic seguint, estic articulant el discurs al llarg d'aquests 4 dogmes. Sí, el primer és la Theotokos, el segon és la virginitat, el tercer és la Immaculada Concepció, i aquí el que bàsicament subjau en aquest dogma és el que en podríem dir una antropologia lluminosa. Què vol dir una antropologia lluminosa? Vol dir que, a diferència de moltes antropologies que hi ha, doncs sembla que es popularitzin avui en dia, per exemple, aquella que diu, hi ha un llibre, em penso, que es titula El gen egoista. No que és així? El gen egoista, com vulguem dir, ja n'hi ha prou de pensar que les persones podem arribar a ser persones que estimen amb llibertat i amb gratuïtat. Per què no baixem del burro ja i diem que les persones som egoistes? Més val dir-ho, no? Més val admetre-ho i dir que cadascú mira per ell. I això no és el que jo estic dient, Això és el que dic, que perquè es vegi que no és una obvietat el que jo defensaré, perquè hi ha persones avui en dia que diuen que ja ha arribat el moment de baixar una mica el llistó i d'aspirar menys, perquè la persona és egoista. Doncs ja ho hem vist, que no ho hem vist a la història, que no fa anys i milers d'anys que estem intentant o que estem predicant que les persones donen de si el que després a la pràctica no donen de si. Doncs ja seria hora que diguem no donen de si, punt, no? Traiem-nos la bena dels ulls i diguem la gent és egoista i cadascú mira per ell i doncs és així, muntem la societat acceptant que això és així. Doncs bé, aquesta dogma de la Immaculada Concepció, si el deixatem a nivell teològic, el que ens porta és precisament el contrari, a dir que allò que té a veure amb l'egoisme i allò que té a veure amb el maltracte cap a un altre, amb la injustícia, sigui social, sigui a nivell personal, això no és humà, és inhumà. Això és un signe d'inhumanitat, que allò perfectament humà és ser transparent a la bondat que ens ve de Déu. Això és la humanitat, no només per Maria, no només per Jesús, sinó per cadascuna i per cadascú. I que això és possible. Aquesta és la frase que Déu es fia de nosaltres. I la pregunta, o el corolari d'això, no és dir doncs si Déu confia en nosaltres, nosaltres hem de confiar en Déu. Això sembla la recíproca, no? No. Si Déu confia en nosaltres, la pregunta és, confiem nosaltres en nosaltres? Aquesta és la pregunta. Confiem nosaltres en nosaltres? I sobretot confiem nosaltres en el veí, en el germà, en el que tinc al costat. Confio jo en les meves germanes de comunitat? O ja les tinc apamades i penso, ja sé què dona de si i no dona gaire de si això.
No, quina és aquesta mirada? Per això, evidentment, fa falta, per tot el que estic dient, fa falta una espiritualitat. Clar, jo he vingut a parlar d'espiritualitat, arrelada o intentant mirar la cosa pràctica, però entenc que tant pel punt 1 com pel 2, com ara aquest 3, això no és una cosa que es pugui demostrar matemàticament. O dir, escolti, vostè com m'ho fa creure a mi? Com em convenç a mi que jo m'he de fiar d'això? No, miri, jo no he vingut a convèncer ningú. Ara, jo li dic que vostè pot mirar els altres així. I li dic una altra cosa, que si algú a vostè se'l mira així, a vostè això no li resultarà indiferent. Que si algú a vostè se'l mira com si vostè pogués donar de si alguna cosa més que el gen intel·ligent, que el gen egoista aquest, doncs segurament això de vostè fa sortir el millor. La qual cosa vol dir que ja hi era, no? Doncs quin és aquest interès en fer-nos creure que l'ésser humà no dona gaire de si? Jo crec que la transformació social fonamental, un dels seus elements i dimensions fonamentals és mirar-se frontalment amb aquesta mística d'ulls oberts, aquestes antropologies barates i aquestes antropologies de pena i dir, doncs, la meva és lluminosa. Passa alguna cosa? I l'últim punt... I l'últim punt, que ja m'avisen d'anar acabant, però per sort ja penso que acabaré. El tercer, l'últim, és aquest dogma de l'assumpte, no? És l'últim que s'ha proclamat. I clar, aquí la pregunta és dir, però a veure per què li cal a la Mare de Déu el cos? A veure, aquest cristianisme i el cos, serà pesat? No, diu, ja està bé el cos, d'acord, ja s'ha encarnat Déu i tot, però el cel, per què no ho deixen córrer, això del cos? Per què hem de parlar del cos en el cel? A veure, perquè el necessitem, el cos, digues que se'n va l'ànima, ja en tenim prou, no ho compliquem amb la resurrecció de la carn i després què hem de fer? Com ho expliquem, això? Que Déu vulgui dir, està clar que no són molècules de carboni i tot això que hi ha pel cel, ves on està el cel, no? Però i això del cos? I aquest dogma, per què ho proclamen, això? Bé, doncs aquí jo hi veig la dignitat de la materialitat de la vida i la dignitat d'aquesta corporeïtat i les seves necessitats. I aquí entronco amb una altra de les coses que ha dit l'Arcadi, que són bàsiques, no? La justícia social i l'atenció a les necessitats no és quelcom que ve després de l'espiritualitat. No és quelcom que una persona espiritual pot deixar en segona línia. És quelcom que si no està en primera línia, aquesta espiritualitat no es mereix aquest nom. Les necessitats materials formen part del nostre ser a imatge de Déu. Formen part, no són un llast, no són un impediment perquè transparentem la vida de Déu i el seu amor i la seva llibertat. Són el que ens permet fer-ho, són la condició de possibilitat que fem això. I per tant, en aquest sentit, són transparents del sentit ple i són, evidentment, tenen aquesta dignitat que demana que siguin col·locades en primera línia i, a més, que siguin col·locades en primera línia de forma directa. Per què ho dic, això? Perquè hi ha sistemes, com per exemple seria el sistema capitalista en el qual vivim en aquest moment, que evidentment que també ho diu, que vol cobrir les necessitats. No és que no ho digui, però diu, esclar, que nosaltres volem el capitalista que tothom mengi, que tothom tingui el que ha de tenir, però ens hem adonat que la millor manera d'aconseguir això és que primer cadascú miri per ell. I això, diu l'entorn i el sistema socioeconòmic que en diem capitalisme, diu això és la millor manera d'aconseguir que la mà invisible o qui sigui procuri no, ja ho veiem que per tots no, però és que potser és impossible per tots, ja lliguem amb aquesta antropologia que es queda a mitges, no? Però almenys millor que qualsevol altre. Això és com es presenta a si mateix aquest sistema, que clarament ens diu directe no hi podem anar, les necessitats reals, hem d'anar-hi indirecte, perquè qui ha intentat anar directe, que no hi hagi gent amb gana, llavors això s'acaba pitjor. S'acaba pitjor i per tant hi hem d'anar indirecte. Ja ho veiem que anar indirecte deixa molta gent a fora, però mira, ens sap greu, procurem, esperem que potser s'arreglarà sol si ho procurem, etc. Doncs jo crec que aquesta transformació social d'inspiració espiritual autèntica, això ha de ser directe. I com? Ja ho he dit, no es tracta de repetir fórmules, es tracta d'aquest confiar en un procés que sí, té aquest respecte per la persona que he col·locat en el segon punt, serà un procés únic, serà un procés que no repetirà cap altre, però serà un procés que té, diríem, clar quines són aquestes guies fonamentals que l'han d'inspirar. I amb això també per afegir un comentari teològic al que l'Arcadi ha dit abans, que d'objeccions fiscals n'hi ha i d'objeccions en tenim exemples a la història. Jo voldria anar una mica més enrere a la història i parlar de l'objecció de l'Èxode, al principi del llibre de l'Èxode,
tenim una ordre imperial del faraó que diu que aquests egipcis, diu que a l'inici del llibre de l'Èxode diu els egipcis ja s'havien mort els faraons que havien conegut a Josep, ja se n'havien oblidat d'això, i el poble d'Israel creixia massa i no els interessava perquè diuen si ens ataquen igual aquests s'aliaran amb els nostres enemics i encara doncs ens aniran a la contra a nosaltres els egipcis. Per tant, volen reduir la població dels egipcis. Hi ha una ordre del faraó dirigida a les llevadores, i per això del tema de donar llum, la llum, doncs ara va bé citar les llevadores, que diu que quan neixin les criatures, si és una nena la deixeu viure, però si és un nen l'heu de matar. Diuen a les llevadores aquesta ordre del faraó. Hi ha dues llevadores que la Bíblia ens ha conservat el seu nom, que es diuen Xifrà i Puà, i jo crec que poden ser les patrones de la revolució social. Xifrà i Puà són dues llevadores que l'Èxode ens diu que no van fer cas de l'ordre de l'emperador o del faraó. Per tant, són ja objectores, diguéssim, perquè elles el que deien és no és que les dones hebrees són més fortes que les egípcies, quan arribem ja han nascut les criatures i no tenim temps en el procés de naixement de fer-les desaparèixer. Però el text de la Bíblia diu clarament que elles no volien perquè no creien que això fos d'acord amb la voluntat de Déu. I el detall curiós, i amb això acabo, és que el text de l'Èxode ens ha preservat el nom de Xifrà i de Puà i no el del faraó. Molt bé, doncs gràcies Teresa i Arcadi. Són dues narracions, com han pogut veure, distintes, una partint més aviat d'una autobiografia, com ens ha fet l'Arcadi, que explica el seu activisme i el seu perfil de compromís en tantes àrees socials, i l'altra, verdaderament, molt suggerent, partint dels anomenats dogmes marians, com d'aquí es deriva una espiritualitat i una forma de transformar la societat a partir d'una interpretació molt lliure i molt suggerent de cada un dels dogmes que s'han anat desgranant amb una velocitat que segurament la Teresa hagués volgut més lenta, però que jo l'he forçat perquè aquests 15 minuts, si més no, tant les persones que hi ha en aquesta sala com que hi ha a la sala adjacent puguin formular almenys algunes preguntes als ponents que avui ens han fet gaudir amb les seves intervencions. Per tant, obrim el torn de preguntes, demano que siguin molt breus, que diguin el nom i que l'orientin amb un o l'altre en virtut de l'interès o, si més no, a la taula. Deixem aquí una o un parell de preguntes i també a la sala adjacent que s'acosti la persona aquí i que la formuli, de tal manera que a les 9 sí que tancarem perquè és el compromís que tenim amb el monestir. Per tant, aprofitem el temps. Torn obert de preguntes, tenen la paraula. Endavant. Ja que has parlat de la Trinitat, m'agradaria dir-te la meva opinió al llarg de la meva vida, com ho he anat, diguéssim, muntant o com ho he anat entenent. Jo diria que aquesta força primera, posem pare-mare, aquesta energia, llavors jo m'he pensat, què sento amb el meu interior? He pensat, és una energia de sabidoria, de discerniment, no? Ho faré una mica curt perquè es pot matisar una mica més. Llavors, la qüestió del fill, com Déu contínuament està manifestant, seria la manifestació de vida i també l'amor. Entenent que hem d'estar amb la societat que ens toca i no marginant-nos i el lloc que ens toca viure, tant si és Occident com Orient, poder desenvolupar-nos allà. I llavors l'Esperit Sant, diguéssim, jo diria que és aquesta sabidoria i aquesta manifestació de vida, la necessitem inclús per situar-nos a la vida, no? Però per què la volem si no tenim com una força, com una voluntat de poder-ho portar a cap, no? I llavors li posaria això a l'Esperit Sant. I el lloc, com està ara la societat en aquest punt, jo diria que el que ens faria falta és un diàleg en grup petit o més gran, perquè hi hagués una simbiosis que al llarg de l'evolució hem comprovat que tot està unit, el regne vegetal, l'animal, l'ésser humà, per vies, tot
m'explico, no m'explico potser massa bé, però em sembla que m'entendràs, no? Doncs llavors trobo que hi hauria aquesta consciència de grup, no? De grup, de voler dialogar en grup per poder arribar al que tu molt bé has exposat últimament, que he agafat apunts i ara m'ho tindria que mirar per dir-te bé, paral·lel, potser em sembla a mi el que tu has dit, no? Bueno, res més. Doncs gràcies. Només ara, arran d'aquest comentari, que com que hem dit, de teoria o de paraules se'n poden enfocar de moltes maneres, però que quan jo he anat parlant del pol donador i el receptor, una de les concrecions d'això seria, per exemple, per l'Església, si l'Església catòlica, en aquest cas, no, però qualsevol església, però l'Església catòlica vol ser sacrament d'aquest Déu trinitari en el món, és obvi que si prenem consciència i prenem seriosament aquest pol receptor, voldria dir que l'Església no només pot ser mater et magistra, perquè això vol dir que l'Església és conscient que en el món té alguna cosa per donar. I això què? Això és fonamental, jo també ho crec, això. Té una cosa per donar que no la tindrà una altra. Però amb això no n'hi ha prou. Per ser sacrament del Déu Trinitari ha de presentar-se l'Església davant del món dient tinc una cosa per donar, i qui vulgui que li doni, li dono, qui no, no. Però a més, tinc per rebre. I aquest pol de recepció, que és l'inaudit, que és el que transforma les coses i és el que fa que la reciprocitat després sigui possible, doncs me l'imagino i el crec fonamental per la institució eclesial, la catòlica o quina sigui, per un monestir, per una persona cristiana, com es dirigeix a la resta del món, sempre aquesta dimensió de receptivitat és la que, per on, diríem, es transforma o prové la transformació social. I per això aquest Jesús, no? Aquest Déu encarnat, que és el qui encarna aquest pol receptor a la història i segueix i l'encarna en Déu mateix, aquest és el qui ens salva, això és llenguatge cristià, per què? Perquè és el que permet que hi hagi aquesta possibilitat de transformació social que acull aquesta justícia radical de la que volem parlar. Una altra qüestió, a la sala, pregunta, observació, endavant, breu, si us plau. L'Arcadi, ens podries explicar una mica més com es pot fer l'objecció fiscal per tot el que és exèrcit? I després, també una mica més, per què són tan dolents els fons de pensions? Faci el que vulgui amb els fons de pensions, jo no m'hi posaré ara. A veure, si un fa un fons de pensions, el que pretén el gestor de fons de pensions és que tu tinguis el màxim de rendibilitat possible cada any perquè el teu capital augmenti i el dia de demà tinguis una pensió adequada, el qual aparentment està bé. El que passa és que per obtenir aquesta rendibilitat fan inversions en determinades empreses quin comportament sovint no és ètic. I aleshores resulta que jo em manifesto al carrer dient que no vull una central nuclear, em manifesto al carrer dient que no vull un negoci de prostitució o que no vull senzillament una fàbrica d'armes, i durant 30 anys de la meva vida, des que jo en tinc 30 fins que en tinc 65, els meus diners a través d'un banc i a través d'un fons que jo desconec van a parar les armes, van a parar la droga, van a parar l'explotació infantil. Perquè això seria igual per qualsevol cosa que poses en un banc que no sigui això, no? Bé, hi ha alguns fons que ja estan especialment dissenyats per ser fons ètics i aquí es podria fer, per descomptat, i es podria buscar. I en canvi l'objecció fiscal no m'hi entretindré massa, però és una mecànica molt senzilla. Als Estats Units ja he dit que van deixar de pagar el military tax. Allà és molt fàcil, perquè als Estats Units, com que és un estat federal, doncs els impostos gairebé tots són estatals i l'impost de l'exèrcit és de tot l'estat. I per tant, és fàcil dir no pago el military tax i s'ha acabat. Com si diguessis, doncs, jo què sé, no pago l'impost de l'automòbil, doncs molt d'acord. A casa nostra això no és tan senzill, perquè tu pagues cada any amb la teva declaració de renda. Llavors la mecànica que hem trobat, i ja la venim practicant, just ara aquest any es compleixen els 30 anys que ho practiquem, és dir, si el Ministeri de Defensa té el 5% del pressupost de l'Estat, doncs si jo haig de pagar 1.000 euros, em pago 950. I els altres 50, perquè el govern no es pensi que jo me'ls vull quedar, abans de fer una declaració, me'n vaig a Càritas, me'n vaig a Amnistia, me'n vaig a Greenpeace, me'n vaig a qui sigui, els hi dono 50 euros, ells em donen un rebodet. I aleshores jo vaig a Hisenda i dic, mira, jo els hauria de pagar 1.000, però com que dels 1.050 se'ls gastaran malament, jo ja me'ls he gastat bé. I per tant, aquí tenen el meu rebodet de 50 de Càritas. I si et surt a tornar, demanes que en lloc de 100 te'n tornin 150. I de vegades te'ls tornen, perquè no miren la declaració. A veure, què passa aquí? Doncs el que passa és que hi ha dues possibilitats. Una, que Hisenda s'ho miri, i una altra, la més sovintejada, que Hisenda no s'ho miri. Si Hisenda no s'ho mira no passa res.
Si Hisenda s'ho mira, t'escriu una carteta i et diu, escolti, vostè a Càritas doni el que vulgui, però a mi ja m'està donant aquells 50 euros que no m'ha donat. Tu no fas cap cas, al cap de 2 mesos Hisenda t'envia una segona carta i et diu, escolti, que li vaig reclamar 50 euros i veig que no arriben de cap manera. Tu calles. I al cap de 2 mesos més, Hisenda diu, escolti, ara ja m'hi he empipat, ara li poso multa perquè vostè no paga. En lloc de 50 me'n deu 80. Tu també és callant. Al cap de 2 mesos més, i a més ara l'embargaré, i ara me'n deu 80, ara me'n deu 100. I al cap de 2 mesos és, reps una carta de la teva caixa d'estalvis que et diu, miri, allà on vostè en tenia 200 de diners, ara només n'hi queden 100 perquè els altres 100 els hem hagut d'entregar a Hisenda. I la gent dirà, i quina solemne tonteria, per deixar de pagar 100, per deixar de pagar 50 i he acabat pagant 100. Sí, per als meus objectes de consciència que no volia anar a l'Emili, per no anar un any i mig a l'Emili, es passaven 3 anys al Sàhara. I gràcies a això han pogut aconseguir que l'Emili no sigui obligatòria, perquè penso que la història ens ensenya que les llibertats no es guanyen, es conquereixen. I per tant, a partir d'aquí, les hem de conquerir. Un últim detall, perquè tampoc em vull entretenir, hi ha algunes coses que progressen. Abans, Hisenda no podia anar a la teva compte corrent a perdre aquests 100 euros. El reglament de recaptació deia que prèviament havien de passar per casa teva a buscar bienes embargables suficientes, que això m'ha quedat gravat tota la vida. Ens et deia, doncs mira, escolti, vingui demà al matí, el d'Hisenda estigui preparat vostè a casa seva i tingui bienes suficientes. I tu posaves el dimarts a la porta amb una bicicleta, un televisor, un no sé què, i arribava el d'Hisenda i això val 3 euros, això en val 4, això en val 5, mira, encara n'hi falten 10. Aquests 10 ja no els tinc perquè el llit i la taula eren intocables. Bé, doncs ja està, els altres 10 que falten els anem a buscar a la seva compte corrent. Al País Basc hi ha una gent trampadíssima. Es va llegir el reglament de recaptació i va trobar que entre els bienes embargables també hi havia gats i gossos. De manera que quan va arribar l'inspector aquell li deien, què vol bienes? Aquí té els gats. Que a més, segons el reglament de recaptació, Hisenda los havia d'alimentar durant el tiempo de l'embargo, que òbviament era infinito. Amb la qual es van donar compte que això no podia funcionar i aleshores van saltar-lo d'anar a buscar bienes embargables, se'n van directament a la compta i s'acaba la broma. Però el món progressa, i acabo, perquè un company meu, antic diputat del Parlament de Catalunya, que es dedicava a fer això, li van posar, per seguir l'exemple, si va deixar de pagar 50, al final doncs en va pagar 100. Però ell va fer un recurs, tenia bons lletrats assessors del Parlament que l'assessoraven, i quan el recurs hi va venir tornat en va fer un altre, i al final ha arribat a la institució màxima, que és el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. I ara fa pocs mesos ha rebut la sentència. I què diu la sentència? Diu, miri, dels 100 que vostè va deixar de pagar, 50 eren de la declaració i 50 eren de multa. Els 50 de la declaració se li han de quedar, perquè no hi ha cap reglament a Espanya que digui que els impostos militars no s'hagin de pagar. Ara, els altres 50 eren càstig i a vostè no el poden castigar perquè vostè no ha tingut mai cap voluntat d'engany. Des del primer dia ja ha anat a Hisenda amb el rebodet de Càritas i per tant, sentència, els 50 que els pagui i els 50 que li torni. Sí que és una molt breu, perquè tenim aquests 4 o 5 minuts. Sí, endavant, breu, endavant. Sí. Hola. Ara és massa. Em dic Sílvia i la pregunta és per Teresa Forcades. Jo treballo per Oncolliga Girona i li volia preguntar, segons el seu parer, quin tipus d'accions podem fer des de les fundacions, ONGs, perquè aquesta transformació sigui més imminent. Doncs bé, clar, evidentment depèn. Si una cosa fa efectiva una acció és el seu arrelament local. Llavors això, més que una fórmula genèrica, es tracta d'identificar quines són les necessitats en el seu entorn més immediates i l'exemple que tothom potser ara té al cap són evidentment els de la plataforma dels afectats per la hipoteca. Aquests més de 400.000 desnonaments que ja s'han executat a l'estat espanyol, n'hi ha hagut més de 500 que s'han aturat. Doncs jo estic segura que en el seu entorn, perquè això està repartit homogèniament, o no homogèniament, però vaja, per tot el territori, doncs hi ha persones i que una ONG, encara que no es dediqui al tema vivenda ni estigui establerta per això, segur que pot entrar en contacte amb els de la plataforma del seu lloc i evitar, perquè això és per avui, del que jo parlo, transformació social, jo no penso que sigui per d'aquí 1000 anys, però evidentment avui mateix la transformació completa doncs no l'aconseguirem, però avui mateix es pot aturar un desnonament d'una persona, d'una família i a aquestes persones els hi salves la situació i això no és poca cosa. Llavors identificar
coses tan concretes com aquestes, jo crec que és la manera de sentir-se útil i, de més a més, anar, diríem, escalfant motors o preparant-se per aquesta acció que haurà de ser més col·lectiva de tots i que realment ens porti cap a un canvi de veritat. Hauré d'anar a tancar perquè és l'hora i he de donar només 2 avisos, si voleu després us acosteu, però hem de tancar. Verdaderament, lligar transformació social i espiritualitat, com s'ha fet aquí, jo crec que verdaderament ha estat molt fecund, no? Perquè hem començat parlant d'uns temes i hem acabat parlant d'uns altres, hem lligat els dogmes marians amb els béns embargables per Hisenda, no? I això és un tipus de salt mortal molt poc habitual quan es parla d'espiritualitat, no? Per tant, certament, agraeixo moltíssim als 2 ponents, a l'Arcadi i a la bona amiga Teresa, 2 informacions. Una, al monestir hi ha una llibreria. Qui tingui interès de seguir llegint o vol llegir per primera vegada l'Arcadi o la Teresa trobarà llibres seus a la llibreria. I també us informo dels 3 propers diàlegs que tindrem, qui tingui interès, que en temps també es pugui reservar, fer la confirmació. El proper el tindrem el dia 14 de març i tindrà com a títol Art i espiritualitat. I ens acompanyaran Victòria Sirlot i Narcís Comadira, el vincle entre art i espiritualitat. 16 d'abril, Armand Puig i Rafael Argullol, creients i no creients, horitzons de trobada. I el darrer que tenim programat és el dia 30 de maig, espiritualitat i vida quotidiana, que intervindrien en Joan Garriga i la Berta Meneses. Són els 3 que tenim ja programats, lligats, i que, per tant, qui vulgui participar, quan abans millor, es pot apuntar a la pàgina web de Fragmenta, que és l'editorial que organitza juntament amb l'Institut de Cultura aquest acte. Moltes gràcies a tothom i molt bon vespre.